Hola, què tal? Mireu que guapa m'he despertat avui. Per què vaig així? Perquè jo sóc la reina de casa meva i normalment vaig així quan he de fregar el vàter, Quan he de fregar la cuina, quan he de fregar els vidres, quan he de passar l'aspiradora, quan he de treure les caques dels gats, quan he de netejar totes les desgràcies que fan els gats. Com que jo sóc la princesa de casa meva, he pensat, ostres, podem parlar de la família real espanyola, per què? Perquè recentment han enviat la felicitació de Nadal. I, atenció, és una felicitació de Nadal que està firmada per tots els membres de la família real espanyola, amb la qual cosa ens dona molta informació que tot seguit analitzarem. En primer lloc, comencem amb el rei d'Espanya. Ell fa una F, es para a pensar i després fa la resta del seu nom. Això ens indica que és una persona superplanificadora, supercalculadora. Ell es tirarà a la piscina si té aigua, una tovallola per assecar-se i crema protectora per no cremar-se pel sol. Si us hi fixeu, veiem que la firma està com si estigués entre dos raïls. És una persona que li agrada que el guiïn, que s'envolta de bona gent perquè l'ajudin a prendre les millors decisions, però en el pitjor dels casos el pot portar a monotonia, a que sigui un gregari, a que es deixi portar pel seu equip i no prengui decisions pròpies. Fixeu-vos quin angle més pronunciat té a l'esquerra. Això ens parla de dues coses. En primer lloc, uns traumes del passat no superats, i llegeixo literalment tendencia a atacar por la espalda. Per la forma de la seva lletra podem dir que és una persona empàtica, propera i és una mica petita, amb la qual cosa es concentra en els detalls, és minuciós i té una gran capacitat d'observació. Abans el príncep Felip feia una firma amb una lletra molt més rodoneta i ara la fa més angulosa, des que és rei sobretot. Això què vol dir? Que des que és rei està molt més a la defensiva, sobretot a nivell emocional. És una firma que està escrita de forma ràpida, la velocitat és ràpida, per tant, això ens parla d'agilitat mental i que pren decisions amb facilitat. Ara anem a analitzar la firma de la Letícia. El primer que us he de dir, que no interessa a ningú, però jo us ho dic, és que per la lletra que tenen un i la lletra que fa l'altra es complementen, ho he dit bé, no? Es complementen perfectament. Això és informació que jo us regalo. Després, veiem que la Letícia és molt mental, una persona supercontrolada, molt tenaç i super treballadora. Quan es fixa un objectiu, no para fins que l'aconsegueix. És molt resolutiva, té una capacitat molt gran per resoldre qualsevol problema o impediment que pugui tenir. Letícia és intel·ligent, observadora i li agrada molt controlar totes les situacions. Parlem ara del subratllat. Això ens parla d'inseguretats, que necessita ella estar en un pedestal i el fet que sigui més gran que el seu nom significa que necessita la mirada de l'altre per sentir-se reconeguda. Què, Iruki, com ho veus? Estic guapa, Estàs content? M'he maquillat una mica perquè sóc una reina i tu ets el rei. Hi ha moltes coses que destaco de la firma de la reina Letícia. Mireu les majúscules, són superesbeltes i va cap a la part intel·lectual. És una noia, una senyora, una dona, una reina, una persona molt orgullosa i segura. Quan a una firma ens trobem alguns traços verticals, vol dir que necessita ser observat. Dues coses per a tancar l'anàlisi de la firma de la reina Letícia. Acaba, fixeu-vos, fa Letícia, una R i un punt. Aquest punt dona moltíssima informació. Ens parla de desconfiança. És una persona que li costa moltíssim obrir-se a la resta i es protegeix molt. I és típic de les persones que repassen 30 vegades les coses. Les típiques que miren 25 vegades si has tancat la clau del gas, si has tancat bé la clau de casa, o quan has d'anar a un concert que mires 27 vegades les entrades al concert. Aquesta és la típica reina Letícia. I una altra bomba, té un punt molt pessimista. Fixeu-vos que ell escriu Letícia i la R no la fa seguir la línia, la fa un pèl més avall. Això ens parla d'un punt pessimista que té la reina Letícia.